Julita Estrada Armengol, nascuda a Santa Maria de Barberà l'11 de gener de 1944, a Cala Lucrècia. Un dia de camp. Aquí tenia 2 anys, amb l'Avilet, el seu pare, la seva mare i els seus 2 germans. 3 anys amb vestit blanc, amb el seu germà Esteve i la Carme del carrer Sant Pere. 3 anys amb vestit blau, amb el seu cosí Joan i veïnes de Santa Maria de Barberà. Un fi de curs amb els seus germans Antonio i Esteve. Un dinar representatiu. Aquí tenia 6 anys, amb el seu germà Esteve de 9. 3 anys amb els seus 2 germans, l'Esteve de 6 i l'Antonio de 11. Amb 7 anys el concert de la Festa Major, acompanyada dels seus pares, el seu germà, oncles i cosins de Ripoll. Amb 7 anys el dia de la primera comunió, junt amb el seu germà Esteve. Amb la seva mare, el seu germà, l'àvia i cosins. Fi de curs, amb 9 anys, visita la Fira de Mostres de Barcelona amb la seva professora i altres alumnes de l'escola. Amb 12 anys, prenent el sol al terrat de Cala Rosa. Per la Festa Major, 13 anys amb el seu germà Esteve, al darrere la seva mare i el patllari. Amb 14 anys, diada de Santa Llúcia a Barcelona, acompanyada de la seva mare, germans i amics. A Campdevànol, la Julita amb 15 anys i la seva cosina Gabriela. A la Font de Campdevànol, en companyia de la seva mare i cosins. Un dia de camp a Ripoll, amb la seva mare, els oncles i cosins. A la Mare de la Font de Camprodon, amb la seva mare, la seva cunyada, el seu nòvio, oncles i cosins. Amb 16 anys a l'eixida de casa seva, al carrer Nou, a Santa Maria de Barberà. Amb 17 anys a la platja de Castelldefels, amb el seu nòvio Josep. Gran nevada de l'any 1962 al capdamunt del carrer Nou. Amb 20 anys a Montserrat, amb el seu nòvio, el seu germà i la seva cunyada Carme. Dia del seu casament, el 3 d'abril de 1967. El mateix dia del casament. Un dia de camp a Castellterçol, amb el seu marit, el seu germà, la seva cunyada i amics de la Creu de Barberà. Museu del Louvre, París, amb 53 anys.